Ara és el moment de fer el sorteig de tots els participants en el concurs d'enigmes matemàtics. Ja sabeu que hi havia un enigma per cada cicle, un per infantil, un per primer cicle, per segon cicle, per tercer cicle i també un per pares i mares. Ara aquí sortirà, Jordi, incorpora el micro que no veiem. El primer enigma, que era l'enigma d'infantil, molt bé. Què era què és? Havíem de cercar, qui se'n recorda? Què havíem de fer aquí? Què havíem de fer? Què havíem de fer aquí? Pintar ratolins que no miraven el formatge. Heu vist? Les tenim aquí en les classes que no miren el formatge. I tots aquests nens, fins a 50, són els que van participar. I ara vendrà una mà innocent, qui és que ha de venir una mà innocent? Cert que va venir? Traurà un numeret i ha de llistar. Molt bé, Sergio. Molt bé, Sergio. Molt bé. En Sergi ha triat el número 23 i el número 23 és de Nana Maria Gómez. Un aplaudiment per Nana Maria. Un aplaudiment per Nana. Tots seguim són llibres, hem fet matemàtiques però també regalam literatura. Molt bé. I ara passam als enigmes del primer cicle. Se tractava de descobrir quin nombre era, ens donava pistes i quin era el nombre? El 16, molt bé. I tenim 36 nens i nines que han participat i ara necessito un altre voluntari del primer cicle que vulgui venir, que ha de venir. Que ho digui tot el mestre, que ha de venir. Que ha de venir. Vinga, Llorenç, va, vinga, Llorenç. Serà la mà innocent. Quin número tocarà? Quin número és? 21. 21. El número 21, que és la Clàudia Sunyer. Tenien un enigma un poquet difícil, reconeixem que l'hem posat una mica difícil. Era l'enigma de les bombetes. Se tractava de descobrir només una persona, perquè ja hi havia que havien contestat que eren dues persones, una baix i una dalt, i que s'anaven dient quina bombeta era de cada interruptor, però no, era només una persona. Eren 3 bombetes i 3 interruptors. I només pujant una vegada en el pis de dalt havíem de descobrir de quina bombeta era cada interruptor. I la solució és que cal encendre 2 bombetes, deixar-les una estona, apagar una i pujar al primer pis. La del número 1 serà la bombeta que està apagada però està calenta, la del número 2 serà la que està encesa i la número 3 la que està apagada. Una vegada en sortim. I aquí tenim 8 nens i nines que ho han encertat molt bé, i si ve una mà innocent de segon cicle, vinga, Are! Un aplaudiment per Are! Vinga, Are, quin número és? El número... No, espera. Sí, estàs al revés, el número 8. El 6. Enric Morales. Un aplaudiment.
mica en trampa, pareixia més difícil del que era realment. L'enigma era cercar tres xifres de suma de les quals fos 60 i no fossin 20, perquè 20 serien 60. La solució és més fàcil de com et semblava, la xifra és 5 i són 55 més 5. I tenim aquí 15 nins i nines de tercer cicle que ho han encertat i vendrà com per allà que de voluntaris. Vinga, Yaisa. La Yaisa d'aplaudiment vendrà. A veure amb aquesta continuada. El 6 del David i és de Patricia Carreño. L'enigma deia, en Brad Pitt està tancat, segrestat a una habitació, no té finestres, només té un bany. Com pot saber en quin lloc del món, en quin hemisferi se troba? I hem tingut 12 participants que ho han endevinat molt bé i la solució és que haurà d'omplir o una banyera o una pica o estirar de la cadena per veure la direcció que la que gira s'aigua, perquè a l'hemisferi nord gira el sentit de les agulles del rellotge i a l'hemisferi sud el contrari, que és l'efecte Coriolis. Molt bé per tots aquests pares i mares que han cercat la solució. I ara també farem el sorteig. Qui pot venir? Qui hi ha tant de voluntaris? Vine, Salvador! Mira, en Joan hi vol demanar. Vinga, un aplaudiment per Salvador! Quin número és? 11. Molt bé, número 11. Que correspon... Va tornant un poc. Cati González, la mare d'en Marc i l'Anaïs Ruiz. Un aplaudiment. No hi és. No hi són. Haurà posat el seu nom. Hi ha un aplaudiment per ella. Que no en tenim més, però aquest pròxim trimestre en posarem de noms. I vos anim a tots i a totes a participar-hi.